Molt bé. Bueno, nosaltres som l'equip de direcció que tenim aquí, en Jaume Ramis, de l'àrea de seguretat integral, la Yolanda González, de l'àrea d'intel·ligència, i jo mateix des del laboratori IOTIP. Vos venim a explicar una mica quina és l'iniciativa en la qual estem treballant avui en dia per crear o per ajudar a una part molt interessant de la qual totes aquestes eines que hem parlat avui de matí puguin tenir èxit, que és el fet de com preparar, com adaptar, com ajudar a que el territori sigui intel·ligent. Hem parlat de dades, hem parlat de necessitat o de tot el potencial que té organitzar aquestes dades de forma coherent, però realment la realitat és que de vegades el territori, el territori que vivim, hem parlat avui de matí d'institucions que no totes estan preparades a nivell públic, hem parlat de petites empreses que potser no estan preparades tampoc per desplegar totes aquestes eines, i llavors aquest espai neix una mica en la voluntat de posar el seu granet d'arena en contribuir efectivament en crear aquest coneixement per a l'hora de tenir un territori intel·ligent. Què entenem nosaltres per territori intel·ligent? Ho hem definit avui de matí, no ens enredarem molt, també per l'hora que és, però voldria destacar que nosaltres entenem com a territori intel·ligent unes habilitats que necessitam desenvolupar per sobreviure. Estem en un món canviant, en un món allà on tenim molt de fronts oberts. No crec que sigui més complexa des que tenien els nostres predins, però sí que és vera que la manera de prendre decisió sí que és més complexa, perquè possiblement tots aquests elements que estan aquí descrits, tota aquesta llista d'elements, necessiten avançar a la vegada i a més en un temps bastant curt, és a dir, ens estem accelerant tots junts. Avui de matí ja hem vist exemples d'avanços que, com ha dit en Miquel, aquesta presentació que ens ha fet aquest vídeo en 4 PowerPoints i ja està, ja la tenim feta, no? En 4 minuts. Bueno, doncs això s'està accelerant i de qualque manera és un vaixell en el qual crec que les Illes Balears se mereix pujar. Què fem des de l'Espai Ecotip? Aquesta fotografia no sé si vos sembla interessant, però per mi sempre és molt significativa. Una persona tota sola amb una fita una mica singular, no? I encendre un pavater que estava a un parell de metres l'any 92, pensant que era possible, que ell tenia aquest coneixement per fer-ho i tenia, per tant, una visió, havia de ser fiable, i a més ho havia de fer de forma oberta, és a dir, no tenia més que la confiança en seva i crear una passa fita que donàs peu a tot un esdeveniment, no? Com va ser els Jocs Olímpics de Barcelona 92. Bueno, doncs aquesta és una mica, diguem, la missió o la voluntat en la qual l'Espai Ecotip actua. Tenim un logo. Aquest logo ens dona una mica el storytelling d'aquest espai. Volem ajuntar, fixeu-vos el logo, aquestes 4 figures ajuntades, té una mica la forma del cervell, indicant això, que volem crear coneixement. Volem que de qualque manera els que som aquí, avui de matí hem parlat de la necessitat de col·laborar, necessitat de compartir aquest coneixement i de forma entre nosaltres, no? Tenim aquesta visió de ser multilla, Illes Balears, per tant, fixeu-vos que el logo es replica 4 vegades, des de la més petita a la més gran. Volem crear un canal de comunicació, diàleg, pensam que parlant entre tots els projectes, totes les iniciatives d'aquesta manera, i després, per suposat, confiant en la tecnologia, aquesta idea de ser capaços d'utilitzar la tecnologia, però a més la tecnologia que se transmet, aquella tecnologia que és entesa i que per tant ens farà tots més partíceps. No parlam no ens agrada la tecnologia que queda tancada i que no sabem com funciona, sinó tot el contrari. Volem que el territori serà intel·ligent en la mesura en la qual aquells actors que hi participen són capaços d'entendre el que estan desplegant.
com us dic, l'espai de coneixement està articulat amb aquestes tres àrees. Naixem del laboratori IoTip, ara en parlaré una mica, i ajuntam tot el que és la part d'intel·ligència, en Yolanda González, i la part de seguretat integral a través coordinat per en Jaume Ramis Bibiloni. Quina és la nostra visió? La nostra visió és crear, avui parlàvem d'espai de dades, avui de matí, l'espai de dades que crearem com a centre és un espai possiblement molt singular o molt similar en els altres que hi pugui haver, però tenim molt clar que aquest espai ha d'estar interconnectat, ha d'estar interoperable en totes les iniciatives, amb aquells ajuntaments que ja tenen plataformes de ciutats intel·ligents, en aquelles iniciatives dels consells que estan desplegant plataformes, en aquells bessons digitals que existeixen i que pretenen simular, inferir resultats i que necessitaran dades, i contribuir en aquest espai de dades que parlàvem avui de matí que hem començat la jornada, a través de no oferir les dades en obert, sinó oferir dades que permetin ser traçables, és a dir, saber d'on venen, qui les ha aconseguides, com s'han aconseguit, confiar en aquestes dades, ens pareix importantíssim. Per suposat, naixem amb esperit de col·laborar amb centres que estan en vies de desenvolupament, com el Centre de Supercomputació i IA de les Illes Balears, però també el Centre de Tecnologies d'Informació Geogràfica, que com heu vist en Maurici, aquí Maurici, avui de matí ens ha enllumenat la quantitat de projectes que ja fa estona que coordina. Les principals activitats que farem com a espai, crearem coneixement, volem crear coneixement perquè pensam que aquesta és la part important. Qualsevol iniciativa tecnològica ha de poder ser explicable pels treballadors públics de les Illes Balears. Està molt bé que les expliquem qui els fan, els tecnòlegs, però també l'han de poder explicar aquells que l'han demandada, aquells que en seran usuaris. Per tant, volem generar aquest coneixement a través de la formació, a través de capacitació professional. Volem col·laborar i crear sinergies en totes aquelles estratègies i iniciatives que avui de matí han sortit, impulsar casos pilot, això és la nostra manera de treballar, identificar necessitats, tant en l'administració pública com en el sector privat, i crear un pilot. Anem a provar-ho, anem a veure això, si realment funciona. Però no ho fem nosaltres i mostrar resultats, no. Implicar la persona que està interessada en el procés i descobreix si allò que pensava, jo m'agradaria poder aplicar això, a veure si ho entén, ell també l'intentam entendre i desplegar amb casos pilots reals, com els que avui vos explicarem. Validar amb aquesta tecnologia, som capaços, a partir d'aquesta realització de pilots, validar tecnologia existent en el mercat. Volem crear tecnologia, també serem capaços de fabricar tecnologia pròpia, però sobretot ens interessa validar aquella tecnologia que hi ha en el mercat i donar confiança en que les empreses de les Illes Balears, que són capaces de crear tecnologia, no només ho diguin elles, sinó que hi hagi un espai com els que estem creant que sigui capaç de donar-li suport i de validar. Això que fan aquesta gent ho fa bé perquè funciona així, així i així. Enteneu? Laboratori IoTip, una de les àrees que vos he explicat. Aquest laboratori és el que de qualque manera té més història de funcionament. Vàrem crear l'any 2017 un conveni amb la universitat, i en aquell cas era IBTEC, en el qual donàvem impuls a una xarxa de sensors, se parlava d'IoT en aquell moment, basat en LoRa, en el qual la tecnologia LoRa era una inversió que no se coneixia, no havia arribat. Varen ser la primera comunitat que desplegàvem o que tenia intenció de desplegar una xarxa LoRa a nivell espanyol, la primera comunitat a nivell europeu. Hi havia algunes ciutats que ja en tenien, però la primera comunitat autònoma que desplegava una xarxa basada per sensors, pensada per l'administració pública, a la qual s'hi podien adherir simplement, i això portava pel govern. Nosaltres, com a universitat, el que fèiem era aportar aquell coneixement que en aquell moment faltava a l'administració per entendre aquesta tecnologia. En el març de 2017, la xarxa se va constituir, la xarxa IoTip, que potser és més coneguda, aquest nom, se va etiquetar, i varen continuar impulsant a través de reafirmar aquest conveni.
al desembre de 2022 varen crear el Laboratori Avançat de IoTip, allà on varen començar a veure que no només era necessari desplegar la xarxa, sinó ajudar en aquells empleats públics, en aquelles empreses que entenguessin quina era aquesta tecnologia. Per tant, no era necessari només que hi hagués la tecnologia, sinó també formar, sinó provar, fer casos, validar usos que se'n volien donar per veure si era possible. Per això varen crear el laboratori. I ara, enguany, en el febrer de 2025, varen posar en marxa una metodologia basada en reptes, identificar reptes i dur-los a terme a través del laboratori. Enguany estem treballant en 8 reptes a la vegada, hi participen 8 grups de recerca de la universitat, treballen no directament des de la universitat, sinó codirigint empreses. Hi ha més de 10 empreses que estan proporcionant productes que s'estan provant en aquests reptes, s'estan validant. Qui els valida? Doncs experts que en saben d'aquell tema i en donen les seves conclusions en tècniques tan senzilles com comparar. Volem saber l'aforament de platges? Doncs posem 3 sensors que en teoria diuen el mateix, que en principi tecnològicament són factibles, anem a validar quin és l'error que cometen. I a partir d'aquí entendre quina és la millor tecnologia per calcular o la combinació de tecnologies per calcular aforament de platges. I ara, finalment, a l'octubre de 2025, que és el centre que vos mostram, la universitat crea el centre SpyCoTip, en el qual integra aquest laboratori avançat d'IoTip que se va crear juntament amb IBE Digital i que, a partir del proper conveni que estem preparant, se constituirà com a SpyCoTip cogovernat entre IBE Digital i la universitat. La xarxa IoTip, això són captures, estem cobrint en aquest moment totes les Illes Balears i és el gran actiu, una infraestructura pròpia que és capaç de recollir dades a qualsevol punt de les Illes Balears i en aquest cas sostingut pel govern de les Illes Balears. Aquí hi ha un vídeo, mira, que funcionarà, que l'explica. IBE Digital es la empresa pública que lidera las telecomunicaciones y la innovación tecnológica en las Illes Baleares. Con un presupuesto de 13,3 millones de euros y la cofinanciación del Fondo Europeo de Desarrollo Regional, estamos ampliando la cobertura de las redes Tetra-IB e IoTip, fundamentales para la seguridad y el desarrollo sostenible de las Illes Baleares. Gracias a los fondos FEDER, la red Tetra-IB pasa de 60 a 100 estaciones en solo 4 años. Sin la ayuda de estos fondos hubiéramos tardado más de 10 años en conseguirlo. La red Tetra-IB garantiza comunicaciones fiables y una coordinación efectiva entre todos los cuerpos de seguridad y emergencias de nuestra comunidad autónoma. No es solo tecnología, es la base para garantizar la seguridad de todos. Para el ámbito de la seguridad pública, la red Tetra-IB no es solamente una herramienta, sino es el elemento fundamental que nos permite la coordinación y garantiza una respuesta eficaz en situaciones de emergencia. Además, gracias al trabajo de IBE Digital en el desarrollo de la red IoTip, es posible implementar un plan estratégico de IoT avanzada con aplicaciones tan prácticas como la gestión eficiente del agua, el control de aforos en espacios naturales y la monitorización de la calidad del aire, contribuyendo a la creación de municipios más inteligentes, sostenibles y adaptados a las necesidades del futuro. La red IoTip es un recurso clave para la digitalización de las Islas Baleares. A través del laboratorio avanzado IoTip, la red LoRa permite probar y validar tecnologías antes de realizar inversiones públicas, asegurando de esta manera decisiones más eficaces y basadas en datos reales. El proyecto IoTip no solo impulsa la innovación tecnológica, sino también fomenta la gestión inteligente y sostenible en beneficio de toda la comunidad. Con la ejecución de este proyecto, la red IoTip contará con 40 antenas más. De esta manera, con el apoyo de los ayuntamientos y consells insulars, nuestras infraestructuras no solo fortalecen la seguridad, sino que transforman la gestión de recursos, optimizando costes y mejorando la calidad de vida de las personas. Contar con IBE Digital y sus redes Tetra-IB y IoTip es un avance significativo para todos nuestros municipios. No son solo infraestructuras tecnológicas, son la base para construir una sociedad más conectada, segura y sostenible, adaptada a las necesidades actuales y preparada para los retos del futuro. IBE Digital, innovación y tecnología al servicio de las Illes Balears. Bueno, ja veus,
És un vídeo allà on descriu possiblement un dels serveis que ja coneixeu. El que passa que hi havia tota la part, heu pogut veure també el que és el laboratori, i que té una part allà on se'n desenvolupen tecnologia, no? L'impacte que estem creant des del laboratori és un impacte que utilitzam les eines actuals tant d'anàlisi de dades, sobretot provenint de sensors, no deixam de ser un laboratori d'internet de les coses, i volem utilitzar una metodologia, això, connectar projectes, comprovar abans d'invertir, abans de fer una inversió, i generar talent. Ens interessa molt generar talent, perquè pensam que es feim molt d'èmfasi en invertir en grans desenvolupaments, en tecnologia, però realment de vegades ens falta aquest talent per donar-li resposta, per donar-li continuïtat, que avui en Maurici demanava, no? Aquesta visió de futur, crec que se genera, o pensam que se genera a través del talent. Per això el laboratori és un espai ben conegut pels estudiants i en els quals participen molts d'estudiants. I, de fet, forçam que la majoria de reptes estiguin participats per estudiants recent titulats, no? A fi que coneguin els espais allà on participen. I treballam de forma transversal en diferents sectors claus, no? Des de serveis sanitaris col·laborant amb l'IDISBA o els mediambientals a través de SINAGEA, a través de la Direcció General de Medi Natural. Per tant, tenim una transversalitat en quant a que aquestes tecnologies poden ser utilitzades de forma multidisciplinar en els diferents àmbits. Els objectius que tenim a curt termini dins el 2025-26 són els d'arribar a ser un concentrador de bones pràctiques per desplegar tecnologies en un territori intel·ligent, és a dir, fonamentar aquest territori intel·ligent insular, generadors de coneixement per definir aquests models de servei, aplicacions per a la presa de decisions basades en evidències i un espai d'avaluació i millora pel desplegament de pilots d'utilitat pel sector públic. Recordeu que nosaltres el que fem és desplegar pilots. El desplegament el fa cada administració, cada servei, i ho fem a través d'una cosa que és complicadíssima per l'administració pública, que és provar coses. I si m'equivoc, no passa res. He fet una mínima inversió, me n'he donat compte que això no funciona, però me'n dono compte que allò funciona. I això moltes vegades és un factor determinant a l'hora de fer una bona inversió. Les activitats que hem fetes, aquestes 8 que hem fetes enguany i que estem acabant, hem treballat en mesurar l'aforament en platges i cales, a les Illes Balears, a Cala Turqueta, que avui de matí ha sortit en el bessó digital, les Salines, a Eivissa, i en Estrenc, són les 3 grans platges allà on hem instal·lat sensors. Si heu anat, heu vist elements estranys per allà i hem desplegat a la mateixa platja duplicitat de sensors, precisament perquè el que volíem era utilitzar aquesta tècnica que vos deia de comparar. Anem a comparar que dona un resultat, perquè la tecnologia en el final fiable 100% encara no és del tot, llavors l'hem de combinar, l'hem de revisar, no? Estem en converses, en aquest cas, de tema de fonament de platges, per exemple, en l'Ajuntament de Calvià. La meva companya, la Yolanda, en parlarà un poc més en detall, en el qual desplegaments que ja existeixen en el territori també volem conèixer com funcionen, quines són els seus alcans, quines són els seus resultats, per ser el que vos dic, aquesta idea de concentrador de bones pràctiques i fer-ne difusió. Mesurar la capacitat, també hem treballat en mesurar la capacitat d'aparcaments en espais naturals. En ciutats sabem que això està més o menys controlat. En un espai natural, a llarg de la tramuntana, és més difícil, hi ha falta de cobertura. Com resoldre la falta de cobertura és un dels grans reptes. La sensorització de paratges i espais naturals, estem en els 3 reptes, hem seleccionat l'Albufera, hem seleccionat el torrent de Parells, hem seleccionat Esporles, un menjador, un espai d'entorradores, sí, de recreu, exacte. Estem veient com fer una detecció de boies d'amarratge, de les diferents camps de boies d'amarratge que té el govern de les Illes Balears, com fer-ne un bon ús, com detectar que se'n fa un bon ús. Estem col·laborant en mesurar de forma remota el nivell d'aigua del dipòsit. Tot el cicle de l'aigua és un punt important. Miquel, hem de parlar després del vostre projecte, a veure si en podem aprofitar.
El cicle de l'aigua aquí a les Illes Balears és un dels cicles més importants que tindrem, perquè si no tenim aigua realment serà difícil sobreviure i començam a tenir efectes. Tenim territoris ja de les Illes Balears en els quals sobreviuen gràcies a la dessalació i és significatiu, per tant, tenir una bona presa de consciència d'això. Per tant, mesuram el nivell d'aigua en els dipòsits. El número 5 és per el tema d'incendis, dipòsits d'extinció d'incendis, però després d'altres la mesura de la conductivitat a la xarxa de sanejament, a Formentera, per exemple, el control de la xarxa d'aqüífers que l'estem aplicant a Eivissa, que és un dels territoris més complexes, i la mesura d'escabal del pou d'abastament, també aplicat a Eivissa per la seva dificultat. Tots aquests reptes, el repte no és saber que això ens serà útil, sinó amb quina tecnologia s'ha de fer aquesta mesura. Sapiguem quines la infraestructura actual i veient quines possibilitats ofereix la tecnologia IoT i aplicant a partir de les dades, intentar aplicar models de predicció, intel·ligència i després un aspecte que és molt interessant que hem aplicat enguany, que és el tema de seguretat. Què passa si el sensor me desapareix? Si no el tenc, per exemple, és un aspecte que hem de resoldre. Com prenc la decisió si això passa? Més enllà d'actuar i intentar substituir-lo, però què passa durant aquest temps i com puc evitar que això passi, per exemple. I ara sí pas el testimoni a la Yolanda. Sí, gracias. Muchas gracias. Bueno, lo que acaba de explicar Tomeu, el laboratorio IoTIP, ha sido el germen que nos ha llevado desde la universidad a darnos cuenta de que no era suficiente recoger datos, sino que esos datos, como bien hemos visto a lo largo de la mañana, hay que organizarlos, hay que analizarlos y si queremos realmente utilizarlos de una manera adecuada, pues el incorporar inteligencia, algoritmos que puedan analizarlos de manera automática es fundamental, aparte de la seguridad de la que hablará nuestro compañero Ramis. Por tanto, lo que hemos hecho desde el área de inteligencia de este nuevo centro, bueno, este germen ha servido, como quería decir, para ir más allá y crear este centro que es el espacio de conocimiento, ¿no?, del territorio inteligente balear. En el área de inteligencia lo que queremos es poner el foco en los datos, en este análisis de los datos y en esta inteligencia para mejorar esa gestión del territorio inteligente. Tenemos un propósito claro que es convertir esos datos en mejores decisiones. Creo que a lo largo de esta mañana lo hemos estado viendo también, de manera que los gestionemos de una manera más eficiente y sostenible para nuestro territorio. Sobre esta base, la idea es desarrollar, por tanto, modelos que analicen esos datos, que hagan un análisis, unos modelos de analítica avanzados e incluyendo, evidentemente, inteligencia artificial, que nos apoyen en la toma de decisiones y eso va a tener un impacto, como vi decía antes, desde el laboratorio IoT, pero también al incluir esa inteligencia en temas de movilidad, en temas de gestión medioambiental, por supuesto en el turismo, que también lo hemos visto esta mañana, o en la gestión de servicios públicos. El área de inteligencia, igual que también el laboratorio IoTIP y el área transversal de seguridad, quiere ser también un entorno de experimentación y de evaluación de soluciones innovadoras en las que participemos tanto la administración pública, la universidad como una administración pública que es también, centros de investigación y también el sector privado. Por tanto, igual que decía Tomeu, queremos servir de espacio en donde podamos probar cosas y realizar pilotos que nos ayuden a comprender todo lo que estamos llevando a cabo. En esta primera transparencia me he enrollado un poco más, pero ahora voy a ir mucho más rápido porque estoy segura que nos queremos ir a comer prontito. Bueno, el área de inteligencia, dentro de este contexto que he explicado, vamos a tener una parte importante centrada en datos, es decir, todos esos modelos del análisis, desarrollar esos modelos y hacer una predicción basada en esos datos. Y es muy importante también, como hemos dicho a lo largo de la mañana, garantizar la calidad, la seguridad, la interoperabilidad de los datos. Por tanto, nos centramos en los datos y luego ya vamos a incorporar esa inteligencia, porque en todos los modelos que podamos entrenar, si vamos a dedicar un 100% de nuestro tiempo a tener un modelo entrenado, lo que necesitamos es de ese 100% del tiempo dedicar al menos un 80-85% del tiempo a los datos. Porque si esos datos no están bien organizados,
da igual que nuestro modelo, la arquitectura de nuestra red sea la mejor de todas, que el entrenamiento no nos dará un modelo bueno. Por tanto, nos centramos en el dato y luego ya sí, creamos un espacio de experimentación y de validación de soluciones de inteligencia artificial y de analítica avanzada. Y, como bien decía, además queremos impulsar esa transferencia de conocimiento y la intercolaboración o la colaboración intersectorial entre las distintas administraciones y empresas. ¿Esto avanza o no avanza? Porque yo avanzo aquí, pero ahí no. Vale. A esta transparencia no le voy a dedicar mucho tiempo porque de la importancia de hacer una gestión eficiente de los datos llevamos hablando toda la mañana. Esos espacios de datos, data lakes, que todos estamos trabajando para conseguir que sean fiables, que tengamos esa interoperabilidad, una buena gobernanza de los datos y, por supuesto, que sean útiles. Aquí sí voy a decir que queremos maximizar el valor de los datos generados en nuestro territorio. Es decir, todos esos sensores que estamos instalando desde el laboratorio IoT, ¿cómo nos van a ser útiles? ¿Cómo podemos utilizarlos? Entonces, el laboratorio tiene un largo recorrido ya, pero el centro que acabamos de crear, bueno, realmente salió publicado en el boletín de la universidad este mismo mes, la semana pasada, el día 17, es de reciente creación. Aunque nosotros ya llevábamos trabajando unos cuantos meses antes, oficialmente ha sido esta semana. Hemos empezado con un proyecto piloto desde el área de inteligencia, utilizando todos estos datos que ya el laboratorio llevaba recogiendo un tiempo y lo que estamos intentando es hacer una estimación y predicción de la ocupación en las playas. Hemos empezado con el análisis de los datos. Con estos datos entrenaremos unas redes neuronales con las que, por un lado, haremos una estimación de ocupación y también una predicción de la ocupación. ¿Qué datos tenemos? Bueno, pues ahora mismo los datos que tenemos disponibles es la medida de la ocupación en las playas, la medida de la capacidad de aparcamiento, son datos que ya disponemos de ellos gracias a los sensores que estamos desplegando con esos retos de los que os estábamos hablando. También tenemos la sensorización de espacios naturales y estamos a punto de firmar un convenio con el Ayuntamiento de Calviá que también tiene muchos años de experiencia en sensorizar todas sus zonas, no solo de la playa, sino también de tránsito de vehículos, de peatones, por tanto, datos también meteorológicos. Con todos estos datos queremos primero hacer un análisis y ver cómo luego podemos incorporarlos a diferentes algoritmos de inteligencia artificial para poder hacer, en principio, una predicción y ver si luego esa predicción que hagamos se va a corresponder con los datos que en esos años futuros, que en ese momento ya será presente, nos están aportando los sensores que allí tenemos. Voy a ir muy rápido con estas transparencias de estos primeros análisis que estamos haciendo. Aquí no veréis nada, pero lo que tenemos en estas gráficas, si hago un pequeño zoom sobre alguna de ellas, lo que tenemos es la ocupación de los parkings cada día. Los que están en verde son fines de semana, o sea, días festivos, calculados como acumulación de entradas y salidas. Estamos midiendo ahora mismo cuántos coches entran en los parkings de, por ejemplo, Ses Fonts d'Analís o de Samarador. Y estamos con esto que estamos viendo. Aquí todavía no hay inteligencia, es sencillamente qué están mostrando los sensores, pero claro, nosotros tenemos los datos brutos. Tenemos que hacer un análisis previo de qué nos están dando los sensores. También para identificar si el sensor nos puede estar dando algún error o no. Los datos que os estoy mostrando, si os fijáis aquí en Samarador, ¡ay, perdón! Claro, es que, perdón. Alguien, gracias, Tomeo. Claro, es que he avanzado aquí porque ahí no lo veo tan bien como aquí. Bueno, pues esta forma, o sea, si hacemos un zoom sobre alguna de estas imágenes, lo que estamos viendo, como os decía, es el dato bruto, pero tenemos también que analizar si estos sensores nos están dando datos fiables. Si os fijáis, por ejemplo, en Samarador, que es la gráfica que aparece abajo, las entradas menos las salidas nos están dejando un dato residual de unos 20 coches en el parking. Bueno, puede suceder
que, porque ya lo hemos analizado también, que cuando avanza el día, al final, pues que no hay un control sobre cómo se entra o sale del parking, pues a veces hay coches que no salen por la salida, sino que a veces por la entrada, entonces el sensor puede no estar registrándolo bien. Puede haber gente que, porque hace una muy buena noche, se nos queda a pasar la noche en la playa. En fin, que bueno, que son datos que tenemos que analizar. Pero básicamente, si os fijáis, bueno, pues todas las gráficas tienen más o menos esta misma forma. En un parking la entrada se ven en las siguientes que os voy a mostrar. Bueno, esto es un poco más de lo mismo haciendo un zoom mayor, pero bueno, fines de semana, no fines de semana. Pero, por ejemplo, en esta, sí, tengo que hacer a la vez. Venga, va, así no voy más rápido. En este caso lo que se hace es una diferencia entre las entradas, la salida y la ocupación. Tenemos la entrada en color verde, las salidas en color amarillo y la línea azul representa la ocupación media de todos los días, ¿vale? Estos serían las cochas por hora, en este caso de media. En las gráficas anteriores era una gráfica por cada día. Aquí os presentamos la media, en este caso en Sas Fonts de Nalís. En el caso de Samarador, si os fijáis, entre una y otra, en Sas Fonts de Nalís, vuelvo atrás. Si os fijáis, la entrada se concentra mucho más en las horas entre las 9 y las 11 de la mañana y luego se van de manera más escalonada, mientras que en Samarador la entrada es más continua entre las 9, casi la 1, y luego también tenemos esas salidas, ¿vale? La gráfica también de ocupación no es tan abrupta como en la anterior. Esto es un mapa de calor del flujo de coches. Es de nuevo la diferencia entre la entrada y la salida. Lo que representa son las horas medias de un día medio de la semana, de lunes a domingo, es decir, cada línea, cada fila de lo que estáis viendo sería un día de la semana. Ahí se ve también la diferencia entre unos días y otros. También estamos valorando hacer un estudio de por qué, por ejemplo, los martes, que sería la segunda fila, hay mucha menos afluencia de coches. Hablo de coches, luego también hablaremos de personas, pero bueno, en este caso de coches en los parkings. Puede ser, y por eso queremos tener también información de, por ejemplo, ocupación hotelera, puede ser que la afluencia en los hoteles o los paquetes turísticos vayan pues de martes a martes, y entonces el martes es el día que unos se van y otros vienen y por eso no van a las playas. Es decir, esto son toda la información que queremos tener en cuenta antes de lanzarnos a hacer nuestros algoritmos de inteligencia artificial, cómo nutrir de información a esos algoritmos. En este caso lo que tenemos es un balance mensual medio de ocupación, en este caso por horas. Aquí lo que tenemos es la media de todos los días. Los datos que os estoy mostrando son datos mensuales, ¿vale? De un mes, mediados de agosto, mediados de septiembre. Y como digo, en este caso lo que representamos es la media de todos los días de la semana juntos. Primero tendríamos las entradas y luego tendríamos la salida, ¿eh? Pensad que es la diferencia entre la entrada y la salida. Por eso nos vamos a negativos. Voy rápido con las gráficas, pero es solo para que os hagáis una idea de qué tipo de análisis estamos haciendo con los datos que tenemos actualmente, pero que en breve, en unos pocos meses, manejaremos una mayor cantidad de datos y podemos hacer también esta comparación y análisis comparativo de todos ellos. En este caso tendríamos una presencia, esto ya no es de coches, en este caso lo que estamos haciendo es un análisis de la presencia, en este caso diferenciada mensual, pero lo que estamos analizando aquí son datos de conexión telefónica. Estamos trabajando con, por un lado, datos Wi-Fi y por otro lado estamos trabajando con una compañía telefónica que nos está dando información de presencia de estas conexiones telefónicas, y si os fijáis las tenemos por un lado personas que vienen con ese contrato de esa compañía pero que son extranjeros, y contratos nacionales, en este caso de Baleares. Bueno, también para que veáis un poco la información que tenemos de los meses, pues más o menos desde abril hasta octubre. En octubre nos falta todavía información porque estamos en este mes de octubre y no la podíamos graficar, pero bueno, ya veis que hay... tenemos aquí en esta gráfica pues, la presencia de personas extranjeros, tanto aquí hay una información de 2024-2025. Y en este caso, bueno, pues está lo mismo, bueno, otra manera de ver los datos, es casi igual que el gráfico anterior, pero en esta ocasión...
Sí, en este caso es en Ibiza y además no son diferentes por mes, sino que son por horas del día. En este caso, bueno, pues en el mes de julio, y veríamos la presencia por horas en esta localización. Bueno, es para que os hagáis una idea de qué análisis estamos haciendo de los datos. El trabajo, y en este caso solo era de parkings y de wifi móvil, y todo el trabajo que se está haciendo desde esta área de inteligencia, que como os digo, tenemos un oficial 15 días de vida, pero bueno, llevamos ya trabajando un tiempo y todo lo que nos queda por delante. También trabajamos dentro del Spike OTIP con un visor, ¿vale? En este caso os muestro una información de conexión wifi. Este ejemplo ya no es solo un análisis de datos, sino cómo nosotros podemos visualizar todos estos datos que manejamos y que tenemos desplegados con todos nuestros sensores. Entonces podemos decir, bueno, quiero ir a una localización, en este caso es la playa de Streng, para este día, ¿qué información tengo este día en esta localización de este sensor? Entonces yo puedo ir ahí, bueno, yo como responsable del área de inteligencia, decir, a ver, me interesa saber aquí qué está pasando. Estos datos, ¿podríamos hacer un análisis mayor como el que os acabo de mostrar? Y una vez tengamos todos estos análisis, ¿podemos inyectar, nutrir nuestro algoritmo de inteligencia para predecir lo que nos pueda interesar? Los retos que desde el gobierno nos lleguen, desde una empresa, desde un centro de investigación, desde un equipo, bueno, los que estéis aquí presentes. Entonces, esta es la idea de este centro. Este centro nace en la universidad para dar un servicio a la comunidad y al territorio inteligente. Y por mi parte, nada más. Pasaríamos al área de seguridad. Bueno, jo també intentaré ser breu. En principi no crec que necessiti més de 5 minuts, però bàsicament, bé, jo el que faré serà explicar... Encara no. Gràcies. Sí, ja estic següent. Gràcies, Yolanda. Bueno, bàsicament el que faré serà donar una visió general, breu, de l'àrea de seguretat, de l'espai COTIP. Explicaré també ràpidament quins són els principals objectius i les activitats per acabar en les que han començat a fer feina. Bé, primer de tot dir que l'espai de seguretat no té cap sentit si no se contextualitza com un element que és transversal dins del projecte que representa l'espai COTIP. Nosaltres volem que qualsevol iniciativa que se desenvolupi dins de l'espai COTIP incorpori la seguretat des del principi. D'aquí ve aquesta idea, aquest enfocament de seguretat i privacitat ja des del disseny, perquè la funció no és només protegir dades, protegir sistemes, sinó també generar confiança. Nosaltres som conscients que un territori intel·ligent només pot ser això, un territori intel·ligent, i se pot desenvolupar si se comparteixen informacions, si existeix una interoperabilitat entre distints sistemes, si són capaços de prendre decisions amb garanties, i això tan sols és possible si se genera confiança, si existeix la seguretat en tots els àmbits a darrere de tots aquests sistemes d'aquest territori intel·ligent. És per això que és primordial la integració de seguretat, l'àrea d'IoT, d'Internet of Things i l'intel·ligència artificial, perquè la nostra visió és una visió integrada i una visió integral per garantir que les infraestructures siguin resilients, siguin segures, confiables i també que siguin sostenibles. Si passam a la part dels objectius, en primer lloc, pretenim integrar la seguretat, com ja he dit abans, des del disseny. Qualsevol projecte que se desenvolupi dins del context del COTIP ha d'incorporar mesures preventives i també bones pràctiques ja des de la concepció del propi projecte, no com un afegit a la meitat o ja quan estem acabant el projecte, sinó des del seu origen. A més, ens hem d'adaptar a l'esquema nacional de seguretat, que és el marc de referència que regula tot allò que fa referència a la seguretat, a l'administració, als sistemes públics, a Espanya, i en aquest sentit hem d'establir polítiques, definir rols i també procediments que permetin gestionar de forma efectiva riscos i protegir els actius de la nostra organització.
el compliment de la reglamentació general de protecció de dades també és fonamental per garantir que el tractament de la informació de caràcter personal és responsable i també transparent, i volem fomentar la cultura de la seguretat a dins de l'espai COTIP, pròpiament l'espai COTIP, però també en tots els col·laboradors que poden tenir, que són externs en el nostre centre. Se tracta, en definitiva, d'assegurar la confiança en els sistemes IoT i IA corresponents a les altres dues àrees que conformen l'espai COTIP, perquè per nosaltres la seguretat és un element de qualitat i en cap moment l'hem de veure com un fre que limiti la innovació i la tecnologia. Ja per acabar, me'n vaig a la part de les activitats que ara mateix s'estan començant a desenvolupar dins de l'espai COTIP o que s'iniciaran de forma imminent, podríem dir, i en primer lloc està la definició del pla d'adaptació de l'espai COTIP a l'esquema nacional de seguretat. Nosaltres volem començar identificant quins són els requeriments que s'han de satisfer per poder aconseguir aquesta adaptació i establir una estratègia adequada per, de forma satisfactòria, adaptar-nos en aquest esquema, i això passa per començar amb una auditoria inicial on hem d'identificar tant els riscos com les vulnerabilitats actuals de l'espai que estan construint, i d'aquesta manera volen saber realment quin és l'estat real de les infraestructures i poder definir quines són les mesures que han de prioritzar per fer aquest camí cap a l'adaptació a l'esquema nacional de seguretat. La formació i la sensibilització dels usuaris de l'espai COTIP és fonamental perquè volem incorporar la seguretat com a part de la cultura del dia a dia del nostre centre, i això passa per implementar de forma progressiva mesures tecnològiques, mesures tècniques, com puguin ser control d'accessos, la gestió estructurada de tot el que sigui còpies de seguretat, sistemes de logs i de registres i, en definitiva, poder anar fent camí cap a una governança de dades com pertoca. En definitiva, se tracta d'això, d'un monitoratge i d'una millora contínua, perquè nosaltres tenim com a meta fer que l'espai COTIP sigui un referent en confiança digital dins del que seria les Illes Balears, i també tenim molt clar que la seguretat ha de ser, i és per nosaltres, un motor d'innovació. I jo amb això ja està, ja he acabat el que vos volia contar en aquesta presentació. Gràcies. Bueno, ja heu vist una mica la idea del que és l'espai. Volem afrontar aquest canvi, el que vos he dit en el començament, i volem afrontar movent-nos, no esperant a veure què és el que ens ofereix esdevenir, sinó fent moviment, a partir de movent-nos, a partir de provar, a partir de tenir clar que les coses s'han de fer de forma seriosa i que si realment volem ser digitals en el futur, volem tenir aquesta intel·ligència, hem de tenir en compte no només les capacitats i el potencial de la intel·ligència artificial, la capacitat de crear nou coneixement, sinó també la seguretat com un element integral. Si volem confiar realment en les eines, ho comentaven amb el tema de predicció meteorològica, és vera que generam alertes i que la població les ha d'entendre. També ens hem de preocupar d'això, forma part de l'element de seguretat. Supos que en Jaume me corregirà si no és així, però si volem seguretat, si volem confiança, hem de preparar l'element més feble perquè tingui el nivell de seguretat que volem. Tot el sistema entesos com a societat se garantirà quan tinguem el mateix nivell o hi hagi aquesta generació de coneixement repartida. Això és un poc l'espai, és aquí on ens trobareu. L'espai és obert, supos que ho hem dit un parell de vegades, però la metodologia és això, com treballar, i ahir ho deia, en Rodrigo ho ha comentat, el doctor honoris causa en Mateo Valero deia el futur és col·laboració i, per tant, acabam així, col·laborem i afrontem el nou esdevenir amb aquest moviment. Gràcies. Moltes gràcies. Sí, hi ha una pregunta ràpida abans d'anar, que ens ha arribat per l'aplicació, que ens diuen muchos datos,
muy interesantes, nos dan información, pero ¿hemos cambiado realmente algo? ¿Se estarà cumpliendo lo de sobreanálisis conduce a parálisis? Aquesta pregunta mostro ja al públic. No sé si qualcú vol dir alguna cosa. Jo... Efectivament. Aquest és un dels reptes també que esdevendrà el futur. És a dir, hem parlat avui a la jornada, la meva opinió, la meva opinió és que parlam de tenir eines que mos diran què passarà, però realment qui prendrà la decisió seran persones, seran equips, serà aquell director general, aquell conseller, que a partir d'aquesta informació dirà, bueno, i ara què faig amb això? No? Quina decisió he de prendre? D'acord? Nosaltres treballam a l'àmbit d'intentar generar aquest coneixement, però efectivament en paral·lel hem de començar, i si quan tenc les dades, què faig amb això? I simplement vos... si me permeteu, un exemple que el vaig viure en primera persona i és en el servei de farmàcia de l'Hospital de Son Espases donen medicament perquè el pacient pugui mantenir aquest medicament fins al moment de presa i li donen les indicacions de com l'han de conservar. Però no sabien si estaven conservant bé o malament. Van fer un sistema per capturar com era l'estat de conservació d'aquest medicament. Aquesta informació arribava a l'hospital. Quan el farmacèutic, el metge, va dir ostres, el 90%, 98% està mal conservat, què faig? Li dic que no el prenguin el medicament? M'enteneu? És a dir, quan la realitat mos digui ho estem fent malament, hem de prendre una decisió. I hem d'estar preparats per prendre aquesta decisió. Totalment d'acord. És a dir, hem d'analitzar les dades, les hem de conèixer, però també hem de treballar com a administració pública i com a administració privada perquè les dades ens diran coses que potser necessitaran poder prendre decisions i haurem de ser valents per prendre-les. Si se mos està acabant l'aigua i tenim clars quins són els sectors que se mos acaben, serem capaços de dir en aquest sector no podem fer més habitatge o no hem de reduir la quantitat de demanda d'aigua en aquella illa? Bé, doncs, efectivament. La meva opinió, opinió particular. No sé si els meus companys... Bueno, como habla de datos... Es verdad, estamos en una era del dato. El dato ha venido y está por todo y tenemos miles de fotos en nuestros móviles y en nuestros ordenadores. Y digo fotos por no decir música al que le guste la música, libros al que le guste el libro. Y hemos de hacer un esfuerzo para gestionar esos datos y de hecho es de lo que llevamos hablando toda la mañana. Los gemelos digitales no tienen sentido si ese dato no está bien gestionado, gobernado, asegurado, esa interoperabilidad y esperemos, volviendo a la pregunta, que no nos lleve a la parálisis, sino a una toma de decisiones mejor informada y por tanto una mejor o una decisión óptima respecto a la información que tenemos. La información también, como dicen, ¿no? Una visión personal, la información nunca sobra si está bien gestionada y se puede tener un acceso a ella ordenado y organizado. Por tanto, yo espero que, al menos desde nuestro espacio, desde el SPICOTIP, tengamos esa capacidad para gestionar esos datos de una forma adecuada. Doncs moltes gràcies.